Comissions Obreres al País Valencià commemora el seu 50 aniversari i ho ha fet amb un acte a la Casa de la Cultura, el qual ha arrencat amb la projecció d'un audiovisual sobre la història del sindicat. Autoritats polítiques, entre elles l'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, hi han assistit a aquest acte. Gómez ha estat l'encarregat d'encetar les distintes intervencions que li han seguit al vídeo i a les seues paraules ha defensat la qualitat en els serveis públics pels quals cal continuar lluitant. La lluita, ja que tenim en aquest moment en la ciutat d'Alzira paralitzat tot el projecte, tota aquesta lluita per unes decisions de la delegació del govern, aquesta lluita per la reversió dels serveis privatitzats. No pot ser que siga tan fàcil privatitzar front a les enormes dificultats de revertir uns serveis que comporten la legitimitat dels drets laborals dels nostres treballadors i treballadores. També al nostre Ajuntament ens sembla important velar, i anem a continuar fent-lo, per la qualitat de la participació democràtica en el desenvolupament del municipi i la garantia d'assegurar a tothom uns estàndards de qualitat de vida dignes. El director del Levante Edició Rivera, Bernat Clari, ha estat l'encarregat d'introduir i tancar l'acte, en el qual han intervingut distints exsecretaris generals de l'organització sindical, així com l'actual secretari comarcal, Josep Antoni Carrascosa, qui ha destacat el paper realitzat pel sindicat al llarg de tots aquests anys. 50 anys construint democràcia, solidaritat i justícia social, 50 anys col·laborant i donant suport i reivindicant tots els drets dels treballadors i de les treballadores de les nostres comarques. Lluitant per l'autogovern dels valencians i les valencianes, avui com a conegut com a Estatut d'Autonomia, 50 anys a la Ribera i la Safor defensant drets, treballant per la determinació territorial de les nostres comarques i per la cohesió social. 50 anys en els quals Comissions Obreres vol agrair la tasca realitzada per homes i dones anònims que han aconseguit una major justícia social i laboral. Ara, segons el secretari general de Comissions al País Valencià, cal mirar cap al futur i reflexionar sobre el paper del sindicat. Nosaltres volem reivindicar el reconeixement per a aquestes persones en tots els pobles i en totes les comarques al llarg i ample del País Valencià. N'hi ha persones significades i significatives que es poden guardonar o que es poden reconèixer. El sindicat ha resistit sobretot aquesta última etapa per a tots els retalls, agressions al món laboral i demés. Bé, això no és suficient. Nosaltres ens sentim orgullosos i satisfets d'allò que ha vingut fent Comissions Obreres al llarg dels seus 50 anys. Ens reconeixem en el que hem fet fins ara, però no és prou. La societat s'ha transformat, l'economia s'ha transformat, les aspiracions de la gent i de la societat són unes altres i el sindicat està obligat a repensar quin és el seu paper en una societat i en una economia rotundament transformada. Per tant, en el nostre 50 aniversari no volem que sigui una mirada de caràcter retrospectiva i quedar-se en l'autocomplaença. Són moltes les propostes que des de Comissions Obreres es posen diàriament damunt la taula, qüestions que preocupen, principalment relacionades amb el treball. Per això exigeixen unes polítiques de formació i d'inserció laboral, així com una major inversió privada i pública en el teixit empresarial. Per tant, unes polítiques d'inserció laboral són necessàries i molt més enllà, una política de formació ocupacional i de formació professional necessària per als joves. N'hi ha milers i milers de joves aturats que no tenen les suficients qualificacions que aleshores són demandades per les empreses. I que, per tant, això és totalment necessari. Revertir situacions d'exclusió social, exigir a les administracions públiques polítiques d'ocupació verdaderes, i exigir inversions privades i de caràcter públic en el teixit industrial. A banda de l'acte, on han assistit representants de distintes institucions i agrupacions socials, s'ha inaugurat una exposició gràfica sobre el 50 aniversari del sindicat, la qual es pot visitar a la mateixa Casa de la Cultura.